Ei, hola, què tal, com esteu? Em veieu bé? Perfecte. La primera vegada que vaig anar al Liceu tenia 7 anys. Us haig de confessar una cosa. Al principi estava més pendent del taló, de la gent que entrava i que sortia, dels llums, que no pas d'allò que passava dalt de l'escenari. Però al final vaig quedar absolutament enganxat. Perquè a tots ens encanta que ens expliquin històries, i als nens encara més. A mi em sembla que si aquestes històries són cantades, no és un problema, ans al contrari. Mireu, aquí tenim el piano gran. El veieu bé? Doncs el piano gran el deixarem avui pels grans. I nosaltres anem al nostre piano. Ajustem. Perfecte. Aviam. Hi ha Rossini per nens? Sí. Hi ha dansa per nens? Sí. Hi ha Mozart per nens? També. Mireu, escolteu això. És el Papageno de la flauta màgica. A tots els nens els hi encanta el Papageno. Però la flauta màgica és molt fàcil d'explicar a la canalla. Només amb els caràcters dels personatges ja s'entén tot. Mireu, per exemple, la reina de la nit és molt dolenta. Com canta una dolenta? Doncs canta amb notes punxegudes com aquestes. Veieu, amb notes molt punxegudes, perquè és molt dolenta. En canvi, el Sarastro, que és un home gran, és un home savi, doncs canta amb una veu molt greu. No puc tocar, perquè aquestes notes tan greus no les tinc aquí en aquest piano tan petit. El Tamino és un noi molt bo i canta amb una veu molt agradable. Ho veieu? La Pamina, la seva enamorada, també canta amb una veu preciosa. Ho veieu? És molt fàcil d'explicar la canalla. De fet, els personatges de la flauta màgica són com els goonies de l'òpera. Anem ara per Rossini. Mireu, Rossini té el seu Guillem Tell, que és la famosíssima història de la poma i la fletxa. És com un Robin Hood, el mateix, però no només això. Deixem això aquí. No només això. Té música d'aventures. Mireu. Sembla que algú la fletxa, és igual. Ho veieu? Molt fàcil i molt divertit. La música ens emociona, ens provoca, ens impacta i també ens educa. Un dels moments més emocionants que podeu viure com a pares i mares és el de la descoberta del món sonor al costat dels vostres fills i filles. Cada temporada el Petit Liceu programa espectacles per a diferents franges d'edats i tots els gustos. Òpera, dansa i titelles amb la música sempre present i amb una posada en escena d'alt nivell. La programació canvia cada any, però sempre hi trobareu uns espectacles que són petits, res, una horeta més o menys, però són genials, fàcils d'escoltar. Hi ha de tot, Mozart, Rossini, Stravinsky. Un consell. Entreu al web del Liceu, escolliu el vostre espectacle i segur, segur que als petits de casa els encanta. Veniu, veniu, mireu. Un altre fragment genial de música de Rossini. És una miqueta com els supercalifragilisticoespialidosos del món de l'òpera. Aviam si podeu dir tantes paraules només en un minut de temps. Mireu, eh? Atenció. Moment. Poso la perruca. Atenció. Abro Figaro, bravo, bravissimo, abro Figaro, bravo, bravissimo, fortunatissimo, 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 per verità. No, ja paro, que si no em lio. Via. Així que, sisplau, deixeu-vos endur per la música, deixeu-vos endur per la imaginació, perquè de veritat us dic, tot plegat és molt més fàcil del que sembla. O sigui que si tots portem un nen dins, per què els nens no poden portar una òpera dins? Esclar que sí. Vinga, va, ens veiem al Liceu. No, vull dir, ens veiem al Petit Liceu. Adéu.